50 anys. Ha passat molt temps. Han canviat molt les coses. Avui mirem les coses d'una altra manera. I em crida l'atenció aquesta missa de la Magdalena, de Maria de Magdala. Jo penso que és una coincidència, però que ja està molt bé. La relació de Jesús amb les dones, poc valorada fa 50 anys. Segurament, i a més no valorada, encara que de vegades sigui d'una manera extravagant i estafulaire. Però és important. De totes les dones amigues de Jesús, n'hi ha dues discípules. La filla no es dir-ho, la mare no parlem. Avui parlem d'aquesta dona, Maria de Magdala, que estava posseïda per 7 dimonis, i Jesús la va curar. I va fer una gran amistat amb ella. I això a mi em recorda una cosa personal que no puc deixar de manifestar. Aquesta relació de Jesús amb la Magdalena és per mi tot un símbol i tot una lliçó del Senyor. Justament l'altre dia, el diumenge passat, quan celebraven allà els apòstols l'aniversari de la meva ordenació, jo vaig dir en el dia que el capellà la relació la té amb el poble. Hi ha una relació com de parella que treballa al poble. I va sortir com un despreci, així que vull recordar mossèn Lluís Fell, de la meva família. Vaig recordar allò que el Senyor va dir a aquells que el buscaven, perquè estava predicant, i el teva mare i els teus germans que n'esperen. I qui és la teva mare i els teus germans? Per Jesús, la mare i els germans passaven un segon. Bé, i això podria significar un despreci per la família. Però també és cert que el camí no tinc molt present sempre, i l'hi he tingut. I recordo que justament en aquesta celebració del diumenge de febrer, aquesta celebració vaig tenir el goig de retrobar-me amb una neboda meva que ha tingut problemes de malaltia. I he tingut amb ella una dedicació especial. I dels meus 32 nebots,